carai fas penjat aquí dalt? Què faig? Doncs res, aquí, de cap per avall. L'esperada història de Nadal per fi ha arribat. El papa és el Pare Noel. Ho, ho, ho! Aquesta obsessió teva està espatllant el Nadal. No tindrem Nadal? Ui! No! La mama sembla que està enfadada. Hola. Sóc el fuster Anderson. I jo el Pare Noel. Quin humor que té. Sí, sí, això mateix. Què et sembla si ens intercanviem? Jo visito els teus fills i tu visites els meus. Un intercanvi per Nadal. Molt bé, doncs. Bon Nadal.